L'Associació de Veïns Zona 5 encara els seus primers reptes. Després d'haver-se constituït a principis d'aquest mes de juny, aquesta nova entitat veïnal abasta el conjunt d'habitatges unifamiliars situats entre el Parc del Lledoner i el carrer de Flix. Tot i només tenir un mes de vida, l'entitat ja engega les seves primeres propostes per resoldre els conflictes que hi ha al barri. Aquesta zona és molt tranquil·la, la veritat és que és molt tranquil·la, no tenim gaires problemes, però sí que és veritat que ara tenim el problema que hi ha moltes cuques, llavors la gent està alterada perquè no venen a fulmigar, després els parcs no els venen a netejar, encara hi ha tot el de la revetlla de Sant Joan, tenim que fan el botellón també als parcs i una miqueta d'això. Aquesta zona de Reus és coneguda per ser molt tranquil·la i potser per això no està molt freqüentada per la Guàrdia Urbana ni altres tipus de controls. Des de l'associació es demana que la seva presència sigui major per posar solució a les problemàtiques que tenen els veïns del barri. Una de les més urgents, l'alta velocitat dels camions que transiten a l'entorn de l'escola Sant Bernat Calbó. El carrer Pintor Fuster, que baixen els cotxes a tota pastilla, llavors per allà baixen nens del col·legi, i algun sustill hem tingut també. L'Ajuntament que ens ajudi i desviïn els camions per fora. Sobretot si pogués ser que els camions no passessin per allà. Aquest és el repte que tenim. L'associació sorgeix amb la idea de substituir la desapareguda entitat que plegava els veïns del carrer Móra d'Ebre i ampliar la seva àrea d'ocupació, que antigament només se centrava en aquest carrer. L'objectiu és estar a l'abast de tots els veïns i mantenir un contacte constant per poder resoldre les problemàtiques del barri, que fins ara no estaven recollides per cap altra associació. Tot i que els veïns de Zona 5 encara no s'han reunit amb l'Ajuntament per parlar-ne, l'entitat té previst fer-ho al setembre.